Com molts ja sabeu, avui és el darrer dia que veiem els gegants Ferran i Isabel ballar amb la imatge actual. I és que a partir d'avui comencen un procés de restauració que els farà gaudir de la imatge digna que es mereixen. Així doncs, igual com a la festa de l'arbre, la colla gegantera també ens agrada plantar nous plançons, tot desitjant que creixin i es converteixin en l'arbre més formós de Moià. Seran moltes hores, necessitarem ajuda de tots per poder regar l'arbre i així fer possible la restauració dels nostres gegants. Us volem llegir un text de Joan Margall dedicat a la festa de l'arbre fruiter. Una poesia que avui la colla gegantera també ens sentim ben nostra. Altra vegada feu la festa de la virtut que aneu cobrant. Més vostra tasca no està llesta, sempre teniu feina al davant. Sempre teniu quelcom que espera, quelcom més gran per assolir. Sempre teniu gent a darrere per desvetllar i fer seguir. Sou com arbres, cada anyada porten el fruit que poden dar, més la collita, un cop llevada, tornen de nou a començar. Així a vosaltres no us espanti una malura o un any mesquí, ni la ventada que us decanti, ni de set heu de patir. El que ha torçat la llevantada ho adreçarà el bon vent mestral, i com més forta calorada, més s'infla el núvol tardoral. Fills de Moià, bona esperança, jo us dic que l'hora ha d'arribar, que Catalunya, en pes alçant-se, cridant-vos, glòria us seguirà. Canvieu de fulles però mai perdeu les vostres arrels. Avui marxeu de la vila que us ha acollit durant 75 anys, però ho feu sabent que l'any vinent retornareu amb la imatge més majestuosa que mai poguéssim pensar. Isabel, Ferran, que tingueu sort!